Toni, tot a punt? Tot a punt. Aquesta home. I aquí el Lluís... Hola! Què feies per aquí? Mira, Casualitat, no? esperant. I ara t'està gravant, vale? Vinga! Potser aquí ens podem tirar una corda. Porteu alguna corda? Porteu alguna corda? Vinga, nen. I ara els globus tallats a la pedra. Bueno, encara no has arribat on dic jo. Quan no pots anar de pedra en pedra per no... Aigua és clar. Perfecte. ¿No hay un nus a la punta? Que no quedes enganchar. Muy bien. Vale, vale. Vinga, nois. Ja, ja, ara. Ara sí que... Ara sí, noi. Vinga. Molt bé. Vinga, Toni! Vale, vinga, Pablo. Vinga, molt bé. Molt bé. Guai, guai. Guai, Paraguai. ¿Qué la escucha, Candel?
Sí, perquè jo en tenia una que està molt bé, però era portant el cotó i a vegades se cansava. Aquest és l'últim pas, ara ja ve un altre flanqueig que és molt més fàcil. I això ja està, es pot caminar. Me lo dijo Pérez.